Els tres partits de l'oposició a l'Ajuntament de Calella, PSC, Esquerra i Partit Popular, consideren que les bases del Premi Ciutat de Calella són massa genèriques i caldria acotar-les. A més, els tres portaveus d'aquests partits consideren que només els empadronats a Calella haurien de tenir dret a vot. Des del PSC, el seu portaveu, Josep Maria Jué, vol un reconeixement més transversal i discret. Hauria de ser com molt més transversal, molt més discret, no tant buscant doncs, les formes, sinó buscant sobretot els continguts, i per això doncs, nosaltres no hi estem gaire d'acord de la manera com s'ha portat aquest premi. Sobretot l'aspecte aquest competitiu, doncs, de veure doncs, que la gent es mobilitza per tal d'aconseguir vots, això no ens agrada gens. No? Perquè fa que jo mateix soc membre de diverses entitats doncs, que han arribat fins al final, i esclar, per tot arreu t'arribi com incitació a votar, no? I això doncs, no està bé. Des d'Esquerra Republicana, Cristina Gómez considera que és molt difícil poder valorar la trajectòria d'una persona o entitat per sobre d'una altra. Igualment es fa difícil, no, valorar, perquè encara que només ens centrem en entitats, penso que el reconeixement no és més, diríem, que posar en valor la tasca que fa l'entitat en el dia a dia. I penso que és difícil, fins i tot entre entitats del mateix sector, no?, doncs poder valorar o puntuar d'alguna manera, per dir-ho així, no? O fer que una entitat pugui sobresortir o pensar que la seva activitat sobresurt per sobre doncs, del que pugui fer una altra entitat del mateix sector. No? Des del Partit Popular, el regidor portaveu Miquel Campoy ha volgut subratllar que no s'ha complert el punt 6è de les bases del premi, en què es diu que els partits de l'oposició també hi seran presents en el recompte de vots dels candidats finalistes. En les bases que hi havia d'aquest premi, d'aquest Premi Ciutat de Calella, doncs amb un apartat deia de que finalment els partits de l'oposició doncs formarien part d'una espècie de comissió de recompte amb un representant de cada partit. Bé, no se'ns ha avisat des de l'equip de govern, no ens han dit absolutament res. Per tant, suposo, ja confio que s'ha fet ben fet, no? Però, home, per allò de la transparència i tal, no hauria estat malament doncs, que, tal com diuen les bases d'aquest premi, doncs, que ens ho haguessin avisat. Els portaveus del PSC, Esquerra i Partit Popular es mostren oberts a poder participar i suggerir propostes a futures edicions d'aquest guardó.